Benvingudes i benvinguts a Punt Directe. Són imatges de Borriana, de Castelló, on les últimes hores la pluja ha descarregat amb força, amb molta intensitat. A aquestes hores són molts els pobles de les comarques de Castelló i de València que s'enfronten a tasques de neteja. Això sense parar de ploure. Avui és divendres, 9 d'octubre, i continuem pendents del cel i d'aixòs episodis de força, de gran intensitat, de pluja, de gota freda que estem patint a la nostra comunitat i que des d'ahir ens ha mantingut i encara ens manté amb l'ai al cor. Així és, Carolina, molt bona vesprada. Connectem ara mateix amb tots els nostres equips de redacció que estan repartits per tots el nostre territori per a que ens conten l'última hora de l'oratge i comencem per les comarques castellonenques que són les que s'han endut la pitjor part. Quina situació tenim a hores d'ara a Vinaròs, al Baix Maestrat? Isabel Domingo, endavant. Així la situació està empitjorant. A Vinaròs està alçant molt d'aire, unes ratxes molt fortes de vent, i l'Ajuntament de la localitat ha publicat a les seues xarxes socials que, per favor, la gent de Vinaròs no agafi els seus vehicles perquè molts dels carrers del centre de la ciutat estan completament tallats per inundacions. I viatgem ara fins a... fins al Almassora perquè estem molt pendents de la crescuda del riu Millars. Berta Baidez, com va la pujada del riu? Molt bona vesprada, Juan. Ens trobem en el riu Millars al seu pas per Almassora i fixeu-se quin és el seu cabal a esta hora en una zona en el que en un dia normal estaria completament seca. Esta és una de les conseqüències de la gota freda en un municipi que ja ha registrat 160 litres per metre quadrat al nucli urbà i 170 a la platja. I ara tornem a terres valencianes, en concret a Massamagrell. Allí està Sandra Calabuig. Sandra, molt bona vesprada, endavant. Bona vesprada, companys. Estem a Massamagrell, una de les poblacions més afectades pel temporal. Este matí ha plogut moltíssim així, però, companys i companyes, sobre la 1:30 s'ha desbordat la sèquia de Montcada i, com podeu veure, són molts els carrers que en estos moments estan tallats, inclús també l'accés a la població de Museros. En estos moments, policia i protecció civil, també bombers, treballen en solucionar la problemàtica el més prompte possible. I al Centre de Coordinació i Emergència de la Generalitat Valenciana tenim a la nostra companya Isabel Pastor per a que ens informe fins a les 9 de la nit de totes les alertes que es puguen produir. Isabel Pastor, endavant. Ara mateix, Vinaròs i Benicarló són protagonistes de la major part de les telefonades que s'estan rebent a este centre de coordinació d'emergències. Cal informar que a l'altura de Vilafamés, la CV15, en el quilòmetre 4,5, ha sigut tallada en els dos sentits. El pitjor de la gota freda s'ha patit als dominis de Castelló, on les pluges han sigut torrencials. Localitats com Benicarló, Vinaròs, Alcalà de Xivert o Torreblanca, allà la nit ha sigut terrible, de les nits més llargues de la vida de molts. I també a Almenara, on han caigut més de 180 litres per metre quadrat. La nostra companya Berta Baidez ha estat allà este matí. Com heu passat la nit en Almenara? Con miedo, la verdad que con miedo, porque no sabíamos si iba a volver otra vez. Vinieron los de Protección Civil, la verdad que súper bien, y nos sacaron ellos el agua. Si podéis ver, hasta esta altura llegaba el agua, o sea, todo inundado, todo deshecho, la mayoría de cosas para tirar, un desastre. Ayer por la noche vino Protección Civil, los hombres me ayudaron con una bombita, estuvimos una hora y hasta la 1 de la mañana sacando agua. Estàvem tots, des que vas començar, peleant així al costat de la meva filla, que viu al costat, peleant, tirant aigua per acá fora, per acá fora, per acá fora.
Nosaltres estem fent el retrat d'aquest episodi de Gota Freda des de les localitats més afectades, però volem saber com ahir, com ho esteu vivint des de les vostres cases, des de les vostres localitats, des de les vostres ciutats. Ahir ens vau ajudar molt i avui volem que ho continueu fent. Volem estar en permanent contacte amb vosaltres i per això fiquem a la vostra disposició dos etiquetes, una, la tradicional, Coixinet a punt directe, i la segona, l'extraordinària Coixinet Pluges a punt. Comencem? Comencem. Això és A Punt Directe. Presentem ja a la nostra taula. Avui tenim dos dels companys habituals i també dos experts perquè ho hem de saber. Volem saber-ho tot sobre esta gota freda que està afectant tant i tant a la nostra comunitat. Vicente Ordat, bona vesprada. Hola, què tal, Carolina? Ells, ja saben, cap d'informatius de COPE València. Eduard Ureña, cap d'informatius d'Onda Cero, Comunitat Valenciana. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I avui ens acompanya també Joan Boscà, d'Avamet. Bona vesprada. Bona vesprada i benvingut. Gràcies. Tu eres caçador de tempestes, que és un terme que m'encanta, que no sé si existís realment, però és apassionant. En què consisteix? Sí, caçador de tempestes existeix a nivell particular o d'aficionat, igual que qualsevol aficionat a la meteorologia. Anem darrere les tempestes per a saber on arriben, saber com funcionen en cada zona, perquè necessitem més dades que estar davant d'un ordenador exactament a cada situació per saber com afecta a una zona en concret o per on va manejar-se. N'hi ha que aprendre molt de les tempestes perquè són molt caòtiques. I després, a nivell professional, jo i un company meu, Toni Rubio, hem sigut els primers caçatempestes professionals d'Espanya. Gràcies a una empresa estrangera hem estat treballant 2 estius per a ells i hem tingut una oportunitat magnífica perquè és una cosa que pràcticament sols es dona a Estats Units i ha sigut una experiència molt bona. Perfecte. Joan, crec que aprendrem molt de tu esta vesprada i també, com no, de Rafael Armengot, que és doctor en Geografia Física i meteoròleg. Bona vesprada. Bona vesprada. Com estàs? Molt bé. Com has passat aquestes últimes hores? Pues molt interessant perquè jo també tinc una estació pròpia que la tinc en el Camp de Morvedre, en el litoral nord de Sagunt, i no m'ha caigut tantíssima aigua com a la gent d'Almenara, però també he batut els rècords de la meva sèrie de 10 anys, o sigui, també ha sigut apassionant seguir les pluges en I la directe. pregunta del milió del dia d'avui, almenys, anirà remetent aquesta situació? Sembla que durant la nit i matinada encara queda algo de corda, Corda en Castelló i corda en el nord de València, però sembla que anirà remetent en claretat a partir de la matinada. Vicente, Eduard, com vau viure el dia d'ahir informativament parlant i també personalment? I amb totes les alertes que hem tingut i que els especialistes ens explicaven, avui sentíem algunes crítiques sobre, per exemple, la suspensió de l'escola en València ciutat o en algunes poblacions. Veiem al president donar les explicacions. Jo crec que ho hem viscut uns dies després de tot el que ha passat a les Illes Balears, que si això ha d'aprofitar d'alguna cosa és que crec, i els experts podran dir millor, que millor passar-nos d'alguna precaució que no estar lamentant per no haver unes hores abans dit per així no se passa o a aquesta escola no se pot accedir, estar lamentant Creieu que han fet més cas a les alarmes, a la previsió del temps per tot això que ha passat? Sí, perquè el comportament de la ciutadania ha sigut exemplar, perquè en tot moment s'han seguit totes les indicacions que s'han donat des de les administracions. La gent està espantada ara en aquest tipus de fenòmens meteorològics? Pensar és que des de l'any 2000, des de la situació tremenda que va tindre en octubre de 2000, crec que aquesta ha sigut la situació d'alerta de pluges millor portada a tots els nivells. Perquè tant des de la predicció meteorològica, que ha sigut molt bona i molt anticipada, fins a les alertes com s'han donat i el comportament de totes les institucions i la ciutadania, en l'any 2000 jo crec que va ser exemplar en una situació molt més difícil que aquesta, per cert, però mentre mig hem tingut alguns desgavells en els anys passats i jo crec que aquesta situació ha servit per a que la ciutadania recuperi la confiança en les institucions tant d'alerta meteorològica com de protecció civil com dels ajuntaments. Desde l'any 2000, ¿tú recuerdas alguna, Vicente, tan fuerte? Yo le iba a decir, yo estoy feliz, de verdad, estoy feliz porque los episodios de lluvia que estamos sufriendo, yo no sé si es desde el 2000 o es desde antes, pero encontrar tantas
recogidos en apenas unas horas. Y que a esta hora, con las imágenes que estamos viendo, las que vamos a seguir observando, estemos hablando únicamente de incidentes, de ninguna situación grave, por supuesto de ninguna víctima, de ningún fallecido, de nadie hospitalizado, de ninguna situación en la que haya habido un susto grande, gordo de verdad, yo creo que habla muy bien. Por un lado, es verdad que no tenemos los medios, o en el 2000 no teníamos los medios de prevención que tenemos ahora, pero la prevención, la previsión de ayuntamientos, diputaciones, el 112, AEMET, yo creo que todos han funcionado de una manera extraordinaria y es verdad, y lo decía Juan, que yo creo que la ciudadanía, o porque venimos del tremendo disgusto de la semana pasada de Mallorca, o porque de verdad vamos tomando conciencia, creo que cuando te dicen que si te has de quedar en casa, te quedas en casa, si no has de coger el coche, no cojas el coche, y que controles las zonas por las que vas a circular, ha ayudado muchísimo a que a esta hora estemos hablando de muchísima lluvia, de más que vamos a contar, però de ningún incidente grave. Efectivament, anem a contar-ho tot, com dius. Ara necessitem l'ajuda del nostre company Joan López, perquè, Joan, els episodis més forts esta nit i este matí han sigut a Castelló. Des de llarg d'esta vesprada, com dèieu, a moltes localitats de les comarques castellonenques s'han viscut els episodis de major tensió en aquestes últimes hores. Nosaltres anem a veure en el següent reportatge com a nit es van viure reallotjaments, talls de carreteres i moments de molta tensió en localitats castellonenques. Així, a Torreblanca no ha parat de ploure des d'ahir. Ja porten acumulats més de 187 litres per metre quadrat i localitats com Vinaròs, Benicarló o les Coves de Vinromà es troben en la mateixa situació. Ja hi ha moltíssims carrers tallats i és que totes aquestes carreteres s'estan convertint en rius. I la veritat és que s'està vivint amb molta temor, més per lo que s'ha dit, però bueno, al final s'ha avisat i està caient molta aigua, la veritat. Nosaltres la veritat és que no hem pogut dormir molt, controlant més que res que l'aigua no entrarà a les cases i a qui li ha entrat pues, anegant aigua. De la muntanya han baixat moltes pedres i pneumàtics i gomes dels horts i de tot. Plou a esta època, a l'octubre, sempre sol ploure, però tanta quantitat no. Hi ha una riera que baixa, que es diu el Rivet, per el centre del poble, que ve de la muntanya, i ahir a nit se va desbordar. I després les zones del Grau, de Torre Nostra, allí també han hagut inundacions per els baixos. Jo, quan era xicotet, això passava algunes vegades. Tant com ara, no. Però això ha sigut una barbaritat, que la gent així tots vivim preocupats perquè la ulla esta ens ha fet un muntó de mal a les finques, a tots els puestos. ¿Os habéis ido a otro lado a vivir, no? Porque por la noche se inundó todo. Sí, sí. ¿Ha salido en otro lado? Estàvem avisats i les previsions es van complir. Benicarló, a la comarca del Baix Maestrat, ha registrat precipitacions que superen els 250 litres per metre quadrat, la meitat de la mitjana d'un any. Charo Miralles, alcaldessa de Benicarló, molt bona vesprada i benvinguda a Punt Directe. Bona tarda, moltes gràcies. Com han passat les últimes 24 hores? Bé, doncs les últimes 24 hores han sigut de pluja intensa. Com tu has dit, a Benicarló pràcticament estem ja en 300 litres per metre quadrat. No para de ploure i la veritat és que la situació és una mica dramàtica, no? En el sentit d'inundats tots els camins, tots els passos per baix de la via del tren, per baix de les carreteres. Tenim la carretera nacional 340 també només en una via per a poder circular. Tenim inundat el pont davant de la Guàrdia Civil, tenim la carretera Peníscola per l'Avinguda Papaluna també molt afectada per les pluges i la veritat és que els carrers de la ciutat pareixen rius, no? I la veritat és que ara la principal preocupació són les rambles, tant la Rambla de Cervera com la Rambla d'Alcalà, que desemboquen en Benicarló i que la veritat és que estan baixant en moltíssima aigua perquè està plovent molt en l'interior de la comarca. Continua plovent ara?
Sí, continua plovent i les notícies són que està plovent molt per l'interior, per Xert, per Traiguera, per Càlig i Cervera, i la veritat és que totes aquestes pluges de l'interior afecten a aquestes rieres, a aquestes rambles que desemboquen a Benicarló, i que a més hi ha molts de camins rurals que creuen aquestes rambles, i que la veritat és que la nostra preocupació és que no hi hagi cap cotxe que intente creuar aquestes rambles per a que no hi hagi desgràcies personals. De moment els danys materials són quantiosos, però no hem de lamentar cap. La veritat és que estem en coordinació contínuament amb la policia local, amb la Guàrdia Civil, amb els bombers, i podem dir que de moment està tot controlat. Quines han sigut les hores més crítiques? Jo diria que les hores més crítiques han sigut les de la nit, les de primera hora de la nit, perquè va començar a ploure molt a partir de les 7 de la tarda i eren les 2 de la matinada que encara estàvem reunits en tot el centre de coordinació d'inundació municipal, i la veritat és que la situació en la ciutat era una mica caòtica, sobretot a primeres hores de la nit. Després ja una vegada s'ha fet de dia sembla que tot és més fàcil i que se controla tot una mica millor, però realment les hores de la nit, quan ja se va convertir tots els carrers de Benicarló en rius i que a més van començar a baixar les rambles, i la veritat és que estàvem una mica assustats. Després ja a poc vam anar veient que estava tot controlat. Els bombers també van tindre moltes intervencions, moltes sortides, molts avisos de pàrquings inundats, també alguna instal·lació municipal de pàrquing també inundada. També el parador va requerir la presència dels bombers perquè tenien inundacions en la sala de màquines on estaven els quadres de la llum i les calderes, i com dic, va haver una coordinació total i absoluta per el pla d'emergències d'inundacions municipal que està aprovat des del 2008 a Benicarló, i crec que ha funcionat aquesta coordinació, i des d'aquí vull agrair també a totes les forces de seguretat i bombers i Creu Roja i Protecció Civil que han estat ahí al costat. Al seu costat, i tant que sí. Charo Miralles, alcaldessa de Benicarló, moltíssimes gràcies per estar esta vesprada amb nosaltres, i un abraç enorme de part de tot l'equip, perquè teniu a tot el poble valencià al vostre costat. I ara anem a Vinaròs, allí es troba la nostra companya Isabel Domingo. Isabel, molt bona vesprada, endavant. Molt bona vesprada, companys. Vos contem, així en Vinaròs la situació està empitjorant. Des de l'Ajuntament de la localitat no paren d'emetre comunicats urgents. Entre ells està tallada l'accés a Vinaròs per la Nacional 232 i diferents trams de la Nacional 340 estan tallats. Entre ells el tram que està de la Nacional 340 a l'altura del polígon Portal Mediterrani. Els cotxes que venen en direcció Benicarló estan fent parar en aquest polígon per a que s'esperen fins que pare la pluja. Ha parat de ploure en algun moment, Isabel? No, la veritat és que portem tot el matí per esta zona, Vinaròs, Benicarló, Torreblanca, i no ha parat de ploure en tot el matí. Està plovent amb moltíssima intensitat i no prevem que pare de ploure en les pròximes hores. Sé que has parlat amb molts veïns i veïnes. Què te conten? Com han passat esta nit? Tots els veïns coincideixen en el mateix, que l'alerta roja era de veritat, que han patit molta por esta nit perquè veien que plovia cada vegada amb moltíssima més força. Han ajudat a molts veïns que s'estaven inundant els garatges, algunes vivendes també han començat a inundar-se, així que estan tots molt preocupats i volen que pare ja esta alerta roja. Isabel Domingo, moltes gràcies per aquesta última hora des de Vinaròs. Demana-mos pas quan la situació es complique, si realment es complica. Gràcies, Isabel, moltes gràcies. I anirem veient imatges, no? Perquè són impactants totes les imatges que hem pogut veure en tot el territori valencià durant el matí. Només este matí han caigut més de 100 litres per metre quadrat a l'Horta, i a les comarques de Castelló, com estem veient, més de 200. Jo tenia una pregunta per a Joan. Joan, és tan mal anomenada, per a mi, gota freda, perquè ni és gota, perquè són més d'una, ni és freda, perquè com es forma i per què? Bueno, tot comença, diguem, d'un despenjament d'aire fred, de, diguem, el que vendria a ser el xet, que, per explicar-lo vulgarment, seria una corrent que entre la zona on van normalment les borrasques i els fronts
És una línia, imaginem-nos-la en l'hemisferi nord, una línia fixa que va per una zona i és la que normalment passen de ponent cap a llevant. En un moment determinat, perquè diguem que s'altera un poc la circulació, existia la possibilitat que depenent d'on estiguen els anticiclons i com estiga la situació, s'acaba despenjant una massa d'aire freda que s'acaba ella sola aïllant i llavors crea la seva pròpia circulació, que ahir que diguem gota freda perquè és com una gota que es despenja i acaba creant una circulació que en cas de situar-se al sud peninsular normalment o nord d'Argèlia es queda una posició òptima per a que ens envie vents humits a nosaltres i per tant el que fa en aquest cas és causar-nos precipitacions molt fortes. Pot existir una gota freda que no ens deixa precipitacions, com pràcticament va passar fa 2 setmanes. Depenent de la posició, sempre serà una dana. Després nosaltres sí que ell ho sabrà millor, Rafa, si el nom de gota freda va sorgir dels valencians, però n'hi hauria que veure les diferents posicions, depenent, ja t'he dit, una gota freda, una dana, és popular, que ens afecta o no i que faci ploure o no, depenent de la seva posició. Ara averiguem amb Rafael després si gota freda va sorgir d'aquest nom dels valencians. Perquè tenim per telèfon a María José Salvador, consellera d'Infraestructures de la Generalitat Valenciana. Senyora Salvador, benvinguda a Punt Directe. Moltes gràcies per estar amb nosaltres esta vesprada. Molt bona vesprada, gràcies a vosaltres. 24 hores molt difícils a la Comunitat Valenciana. Sí, la veritat és que estan sent difícils, però jo crec que està fent una gran tasca per part de tots els professionals en els diferents àmbits i de les diferents administracions que estan donant-nos seguretat a tots els municipis i a tot el territori aquestes hores que estan sent intenses i esperem que a poc ja vagi remitint el temporal. Consellera, com es planifica el nostre territori contra les inundacions? Bé, nosaltres des que vam arribar al govern hem iniciat una nova etapa en assumint les competències que té l'administració autonòmica en el planejament supramunicipal en matèria d'ordenació del territori i ahí tenim una sèrie d'instruments que són fonamentals per a donar-nos ferramentes per a caminar cap a un urbanisme sostenible. Instruments, el principal que tenim és el Patricova, que és un dels més avançats d'Espanya i de la Unió Europea en matèria de prevenció de risc d'inundacions. El vam aprovar només arribar al govern en 2015, la seva modificació. I després hi ha altres instruments que jo crec que també s'han de posar en valor en aquests moments en matèria d'ordenació del territori, com és el PATIVEL, que és el Pla de Protecció del Litoral, o com és el PAT de l'Horta, i també tots els plans d'acció territorial metropolitans, que en definitiva el que fan és ordenar el territori, ordenar i definir els usos del sòl i sobretot caminar cap al que he dit abans, un urbanisme sostenible, allunyant-nos de la construcció en zones inundables. Hi ha moltes competències que depenen directament dels ajuntaments. Els ajuntaments valencians estan fent els deures per a treballar per un urbanisme sostenible i evitar inundacions? Els ajuntaments estan complint perquè tenen que complir el Patricova i tenen que complir els instruments supramunicipals que este govern ha aprovat. Nosaltres controlem tots els desenvolupaments urbanístics i s'informa de tots els plans municipals estructurals, així com de totes les reclassificacions de sòl no urbanitzable, tenen que complir Patricova, permeten reclassificacions de sòl en zones inundables. Dir que des que el Patricova està en funcionament s'ha evitat la urbanització de més de 10.000 hectàrees de sòl inundable. Jo crec que amb aquests instruments, que són vinculants i que els ajuntaments han de complir en la supervisió, perquè és la conselleria la que informa, en tota aquesta tasca de prevenció, que és la competència que té aquesta conselleria en matèria d'ordenació del territori, doncs s'està fent una tasca jo crec que molt important i que els ajuntaments sí que estan complint. Però, consellera, vora 600.000 persones de tota la Comunitat Valenciana continuen vivint en zones inundables. No és molt? No és una xifra molt elevada? Bé, jo crec que de tots és conegut els 20 anys de desmans que en matèria d'urbanisme s'han produït al territori valencià i malauradament tots els instruments que estem aprovant ara no tenen caràcter retroactiu i per tant, efectivament, una cosa és el que podem nosaltres
planificar i informar a partir de l'aprovació dels nostres instruments urbanístics, i una altra cosa és la situació heretada i que malauradament no tenim instruments de caràcter retroactiu per a fer front a aquesta situació, però sí que és important que ahir se produïsquen actuacions ja no des de l'àmbit preventiu, sinó donada l'existència de que hi ha tants habitants com s'han indicat que viuen en zones inundables, aplicar tots els mecanismes per a fer front en l'àmbit de la protecció i de la preparació del territori per a fer front a aquest tipus de circumstàncies. Maria José Salvador, consellera d'Infraestructures, moltíssimes gràcies també per estar esta vesprada en el nostre programa, en una vesprada tan difícil també per a les institucions. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i enhorabona també al programa per poder informar a tantíssima gent el minut resultat de cada moment d'aquestes tormentes. Moltes gràcies. És la nostra feina. Gràcies, senyora Salvador. Si et sembla, Carolina, tornem al centre 112. Allí ens demana pas Isabel Pastor. Isabel, quina és l'última hora des de l'Eliana? Doncs ara mateix hi ha més problemes en les carreteres. Recordem que la CB15 està tallada a l'altura de Vilafamés, concretament a partir del quilòmetre 4,5 en els dos sentits de la marxa. Per tant, una carretera tallada a l'altura de Vilafamés, en la plana alta, la CB15, i a ella se sumen dos més. Com informava la companya des de Vinaròs, hi ha ara mateix nivell negre a la Nacional 232 a partir del quilòmetre 0 i en els dos sentits. També nivell negre a la Nacional 340. Per tant, tres vies ara mateix que tenen problemes de circulació seriosos i que estan tallades en diferents punts quilomètrics. Com comentàvem en l'anterior connexió, Vinaròs i Benicarló són protagonistes en les telefonades que s'estan rebent així en els últims minuts. S'informa de problemes en les carreteres i de diverses persones atrapades dins dels vehicles. De fet, els bombers del Consorci Provincial de Castelló també estan informant que estan intentant evacuar totes aquestes persones que estan atrapades en vehicles i que superen ja el número de 5 persones. Què més coses podem contar? Doncs que el número de telefonades continua augmentant. Ahir, a esta mateixa hora, parlàvem de més de 400 telefonades. Ara mateix podem parlar de més de 3.000 des de l'inici d'aquest temporal. Recordem que així se centralitza tota la informació i se coordinen més de 2.000 persones per part de la Generalitat Valenciana. De compte, mireu este mapa, continuen en situació d'emergència zero 3 comarques de la província de Castelló, el Baix Maestrat, la Plana Alta i la Plana Baixa. Què significa emergència zero? L'emergència zero s'activa quan hi ha possibilitat que s'haja d'activar el reallotjament de persones. Així que molta cura, molt de compte, perquè este temporal continua. Moltes gràcies, Isabel. Estarem molt atents a totes del centre 112. Rafael, hem d'acostumar-nos a aquests episodis de gota freda? Jo crec que estem acostumats a ells històricament. Forma part del nostre clima. Si no tinguérem aquests episodis, viuríem en un clima semiàrid. I gran part de l'aigua que necessitem ens ve d'estos episodis, que ens subministren gran part de l'aigua anual que ens porten les pluges. Jo crec que n'hi ha una cultura d'acostumar-se i adaptar-se a aquests episodis. El que passa que la vida moderna tan immediata, l'interès per al benefici a curt plaç o la falta de responsabilitat en les decisions moltes vegades ens han fet prendre decisions molt costoses a la llarga. En principi, jo crec que des de temps dels àrabs sabem com és el nostre clima i a què ens enfrontem a la tardor. Interessant. Afecta el canvi climàtic episodis d'estos de gota freda, Joan? Jo diria que no. Anem a tindre aquests episodis sempre. A més virulència o menys, depenent del que he comentat abans. Sempre la posició final d'una dana pot causar-nos que ens caiguen 800 litres en 3 dies o 800 litres en un dia, com va passar a Xàbia. Realment, inundacions anem a tindre sempre una tronada d'estiu o en desembre sí que pot ser degut a l'escalfament global,
poden allargar-se la probabilitat d'inundacions o de gotes fredes que ens afecten tant com la que ens va afectar quasi en desembre del 2016, que realment, igual en els anys 80, arribats a desembre o gener, realment tindre el mar tan calent com el podem arribar a tindre ara, 1 grau o 2 o 3 sobre la mitjana, era més difícil de veure. Per tant, ahir sí que afecta un poc, però realment gotes fredes anem a tindre sempre. Perquè no havia sempre, la millor, eren urbanitzacions en zones inundables, no? Que ara sí que les tenim. Efectivament, i jo comentava abans com... Ho comentava, de fet, en el taxista que m'ha fet fins així. Grans conservadors també, i conversadors també, els taxistes, vull dir. Com veurem poques vegades que els problemes es donen en el casc antic dels municipis. Normalment es donen en zones noves, en noves urbanitzacions, i recordem, per exemple, com en la riuada del 57 de València, el casc antic de València se va quedar en sec. Vull dir que normalment, històricament, se sabia on construir i se tenia molt de compte en l'aigua. Ara ens sentim en una superioritat que de tant en quant la pluja ens recorda que no estava. I la natura és sàvia. Sí, esta vegada estàvem avisats. A València estàvem en alerta taronja i les previsions deien que podien caure fins a 150 litres per metre quadrat en sols 12 hores. I Joan López té les dades de quins han sigut els municipis més afectats i quanta aigua s'ha replegat a les comarques de València. Endavant, Joan. Així és, Carolina, Juan, seguim molt pendents també d'aixòs més de 55 municipis en alerta, però ara el que anem a fer és un repàs de les últimes dades de la suma dels litres per metre quadrat que s'han recollit en les últimes hores en la província de València. El Palmar registrava més de 235 litres, Catarroja 158, Paiporta registrava 138 litres per metre quadrat, la València capital, el Cap i Casal, 135 litres, Sagunt amb 131, Sot de Ferrer 126 litres, a Picassent es recollien 121 litres i a Torrent 117. Cal afegir també que ahir van veure imatges especialment espectaculars a localitats com ara Sedaví, Silla, i també cal fer un apunt, un afegit, i és que no en totes les localitats en les que s'han recollit major número de litres s'han vist les imatges més espectaculars, i això es deu també al tipus d'infraestructures, a la pròpia aerografia de cada municipi i al seu sistema de clavegram i infraestructures, entre d'altres. Nosaltres ara el que fem és centrar-nos en una dada molt important, és aquesta dada del Palmar. Es van registrar més de 235 litres per metre quadrat. Nosaltres, en A Punt Directe, hem volgut veure quines han estat les conseqüències d'aquestes últimes hores, perquè el Palmar, esta localitat a l'Horta de València, ha viscut unes hores molt tenses per les fortes pluges, i aquestes són les imatges que vos recollim en el següent vídeo. Em comenten que no està el vídeo, així que, companys, de moment, aquestes són les dades. Vos emplace a que comenteu les últimes hores i què vos semblen aquestes dades. 235 litres al Palmar es una barbaridad, una auténtica barbaridad. Además era de las, lo podrán explicar mejor los expertos, pero era de las zonas en las que no estaba previsto que en estas últimas horas cayese esa cantidad. Antes hablábamos de lo que ha sido la prevención y de cómo se está trabajando en estas horas tan complicadas, y por ejemplo hoy el concejal del Ayuntamiento de Valencia, Vicent Sarrià, explicaba que anoche hubo riesgo de que se desbordase la albufera. Tuvieron que trabajar los... Abordarem esta cuestión hoy de la albufera en profundidad. Los equipos de achique, y trabajaron muy bien porque hubo un momento en el que, como además era de las zonas en las que no se esperaba que llegase esa cantidad de agua, se había podido llegar a desbordar, lo que hubiera supuesto una situación realmente... Parlarem d'això i de les conseqüències que haguera pogut tindre. Anem ja, si vos sembla, anem ja directament al Palmar. Allí està el nostre company a l'Albufera de València, la joia de tots els valencians i les valencianes, David Torres. David, endavant. Pues sí, Juan, bona vesprada. Com comentàveu, més de 235 litres per metre quadrat que caigueren en esta zona i que han deixat aquesta imatge tan espectacular de l'Albufera, inclús podríem dir idíl·lica, però el nivell és molt més alt del que acostuma. Ara no és res en comparació a com anava ahir per la vesprada. Per això està amb nosaltres el regidor Sergi Campillo, regidor de Devesa Albufera, que ens va comentar com va ser esta vesprada molt llarga, perquè es va témer, no?, per el nivell de l'Albufera.
Bé, sí, va ser una vesprada llarga, amb hores expectants. Haguem de posar en marxa les bombes que tenim en l'Albufera. Són bombes que se van posar fa molts anys, a principis dels 90, precisament per a aquest tipus d'esdeveniments, de vents tan dràstics, de tanta gota freda, i per tant, per això estan i les tinguem que posar en marxa precisament per a evitar que l'Albufera continuarà pujant el seu nivell, que ja està prou alta. Què haguera pogut passar si haguera sigut plovent? Varen ser 235 litres per metre quadrat, que són molts, però si haguera seguit plovent, per exemple, avui, què haguera pogut passar? Bueno, nosaltres començarem a posar les bombes en marxa. Les bombes tenen una capacitat, òbviament, són 15 bombes que estan repartides entre les goles del Pujol i del Prellonet. Són bombes que tenen gran capacitat, però òbviament tenen un límit. Estan preparades per a aquest tipus de vents, però clar, els fenòmens meteorològics moltes voltes són incontrolables per la seva pròpia natura i per tant podríem haver tingut algun problema, com ja ha passat en el passat, perquè estem en una zona humida, per tant podria haver-se desbordat i podria haver hagut alguna inundació. De totes formes, l'Albufera i la Marxal, perquè no només el llac, és també tota la Marxal que l'envolta, tots els camps d'arròs, té moltíssima capacitat d'acumulació d'aigua, que precisament és una de les funcions més importants que tenen les Marxals, que és previndre les inundacions. I aquesta aigua podria tenir alguna conseqüència en el que tu comentaves, en el cultiu de l'arròs, que està ara en el millor moment? Bueno, afortunadament la collita de l'arròs ha acabat i pràcticament, si no ha acabat, en un altíssim percentatge ja s'ha recollit, per tant no ha afectat en si el cultiu de l'arròs. Afortunadament, este fenomen de gota freda ha passat just al final, quan ja havia acabat la collita. Ara és veritat que n'hi havia un programa de cremes i de recollida de la palla de l'arròs que ara se veurà afectat, evidentment, perquè molta d'aquesta palla encara està en els camps i estan completament inundats. David. Per tant, ara ja no es pot cremar i hem de veure quines són les solucions. David? T'escolta Juan Nieto, voldria preguntar-te. Sí, comenta, Juan. Sergi Campillo m'escolta, no, el regidor? Sí? Sí. Val, perfecte. Sí, Sergi, benvingut a Punt Directe. Moltes gràcies per estar esta vesprada des de l'Albufera. Última hora des d'aquest parc natural. Eixes bombes de les que parlaves s'instal·len precisament després d'aquella pantanada de Tous, no? Exactament, s'instal·len després de la pantanada de Tous precisament per a evitar que una avinguda d'aquestes característiques, en aquella època, en aquell moment va ser per trencament de Tous, però sabem que el nostre clima és un clima mediterrani típic on cada cert temps hi ha una gota freda molt per damunt del normal i per tant se van instal·lar precisament per a ajudar a desaiguar l'Albufera en cas d'avinguda, perquè hem de tenir en compte que a més nosaltres patim, les gotes fredes són temporals de llevant. Què passa quan hi ha un temporal de llevant? Que el vent fa que la mar s'apropi a la costa, perquè els vents venen des de la mar fins a terra. Això provoca que la mar tinga molta més altura de lo que és habitual i per tant l'Albufera no pot desaiguar de manera natural per gravetat, perquè el mar està per damunt del seu nivell. Normalment l'Albufera està 18 centímetres per damunt del nivell del mar. En aquests temporals el mar el que fa és que puja per damunt d'aquesta cota. I què passaria? Que entraria aigua salina dins de l'Albufera. I això és el que se té que evitar a tota costa, perquè l'Albufera és un llac d'aigua dolça i no podem deixar que entre aigua marina des del mar cap a l'Albufera. Però com que no pot desaiguar per gravetat per ella mateixa, i si veu una gran avinguda, s'instal·laran aquestes bombes per ajudar-la a desaiguar. Per tant, senyor Campillo, podem llançar un missatge de tranquil·litat també a totes les persones que viuen prop de l'Albufera, no? Hi ha sistemes que evitarien aquest desbordament del llac. Clar, evidentment. Jo abans ho estàvem comentant que van ser hores llargues, òbviament estàs en tensió, perquè és veritat que ahir l'Albufera va pujar pràcticament 15 centímetres, que són molts milions de metres cúbics, en poques hores. En 2 hores havia pujat 13 centímetres al voltant, començarem en 23 i acabarem en 38, i per tant aquests moments es vius un poquet en tensió, no? Perquè si el fenomen meteorològic continua de tal magnitud com va ser ahir per la vesprada, és difícil encara amb les bombes de controlar, però bueno, les bombes estan per això precisament, i jo també vull traslladar un missatge de tranquil·litat. En cap moment va haver perill d'inundació, vam controlar bé la situació. Jo vull agrair també als tècnics de l'Ajuntament de València, a la Junta de Desaigüe, que van estar en tot moment en contacte amb mi. Jo estava comunicant amb ells també per a posar les bombes, també al cicle integral de l'aigua, i bueno, tot el govern en general, encapçalat per l'alcalde Joan Ribó, estaven coordinats i estaven comunicant-nos contínuament des de jardins, des de l'Albufera, des del cicle integral de l'aigua i de tots els serveis, també manteniment d'edificis
Claro, per a que no passara res, ja anaven comunicant-nos com evolucionava la situació. Moltes gràcies, Sergi Campillo, regidor de l'Ajuntament de València, també per estar esta vesprada amb nosaltres, i crec que el nostre company Joan López té un vídeo preparat de com han sigut també les últimes 24 hores al Palmar, on han caigut més de 200 litres per metre quadrat, una autèntica barbaritat. Ara sí, ja tenim preparat aquest vídeo en el que volem acostar-vos a tots vosaltres que ens esteu veient com s'han viscut aquestes últimes hores a la localitat valenciana del Palmar, on s'havien registrat aquests més de 200 litres per metre quadrat. Anem a veure en el següent reportatge els efectes de la pluja. Freda, el lloc on més ha plogut de les comarques de València, segons els registres d'AEMET. Han sigut 235 litres acumulats entre les 9 del matí del dia 18 i les 9 del matí d'avui. Tot i la quantitat d'aigua caiguda no ha produït incidències ni inundacions destacables en vivendes. El fet que el poble estiga una miqueta en alt i envoltat de séquies i de camps d'arròs ha propiciat drenar ràpid d'esta gran quantitat d'aigua caiguda. La piscina i la piscina. A pocs quilòmetres del Palmar, densament, s'hi van caure 170 litres en 24 hores i així sí que es van produir inundacions, sobretot en baixos i en garatges. Jorge, des de quina hora esteu treballant així, avui, llevant aigua? Així portem des de les 10 del matí traguent aigua, que n'hi havia un pam d'aigua només de nivell freàtic que he pujat de la mar, marea alta, i clar, ahir els arrossals i tot això i els bancals estan plens també perquè s'han plenat i el nivell freàtic està molt baixet i tot això ara ho buidarem i es tornarà a plenar. De la ploguda ha augmentat un metre i mig el que és la mar, més l'aigua dolça que n'hi ha així, i això és el que ha provocat que ix arena per els ambellons, mireu ahí, mira així. Quant de temps feia que no te trobaves en una situació així? Pues això ja farà més de 8 o 9 anys, perquè així quan puja la mar, encara que no hagin aquestes pluges, també puja un peliu, però la barbaritat esta d'ara, això no. L'aigua els havia arribat pràcticament al primer escaló, no? I tot allà, tot també. I menys mal que gràcies que la bomba, la llum no s'ha anat. Si sempre ha anat la llum, tindríem com al costat, anat allà al costat, que ahí tindrà mig metre d'aigua. Si està caient de l'aigua que n'hi ha avall, va corrent per allà i la tira fora. La bomba la tira fora. Si no, estaria a tope. I ara parlarem en el seguro, a veure el que no sigui el seguro. Ja no podem fer res més. Hem vist els efectes de les fortes pluges en el Palmar, el Perelló. Nosaltres el que fem ara és també recollir quins han estat els efectes de les fortes pluges en la comarca de l'Horta de València, una de les més afectades. Viatgem a estos municipis en el següent vídeo i anem a recollir aquests efectes de les pluges. La comarca de l'Horta Nord ha sigut una de les més afectades pel temporal. Al terme, per exemple, de Museros trobem camps com estos completament inundats, també camins. A Massamagrell, també este matí, ja s'havien registrat més de 130 litres per metre quadrat. Que anava a llevar els paquets de Sabullara i no puc passar, n'hi ha moltíssima aigua, això no se pot passar, que ha plogut a muntons de Museros. Té un camp així vostè? Tinc un camp allà al rincó de la Malaena i no, nada, que no puc passar, tot el que ve d'aigua no m'ha atrevist. Ha passat el primer, que ha sigut valent, però en este segon ni hablar, ni pensar, vull passar-ho. En molta aigua, la prova la té que les sequies van totes a gom. I ara està desagullant-se tot, igual que el roig i tot van a tom. El camp està negat també, ja al fons estan tots anegats. L'enxercada està mala per tot. I tot, este xic també té carxofar allà, els taronxeros, tot assegulant-se a perdre. Ha entrat prou d'aigua en molts garatxos de la població de Rafelbunyol i hem hagut de tallar tots els accessos, lleva uno que era el del Camí Cebolla, que és l'entrada del polígono industrial. Este punt és el camí de Rafelbunyol al barri de la Madalena i podeu veure.
Sí, possiblement este serà l'únic punt ara mateix que tindrem tallat, llevant un parell de túnels, però com a camí este serà mateix l'únic que tindrem tancat, per un problema que ja duquem històric. En principi pensaven que havia més parat, anaven ara menys, i avui a les 6 del matí hem pegut una primera trompa d'aigua, però puntualment des de les 8 i mitja o 9 del matí fins a les 11 ens han caigut més de 130 litres. Ara en portem més de 200. Venia un camió i l'ha enviat a un company meu que té un almacén i allí m'ha descarregat, perquè mira com porta de gusanitos i de tot de gènere. Així que mal ninguno, faena, tot faena. Tot en els baixos i en les cases una miqueta més endavant. Hi ha un parell de cases també afectades que, vulguis o no, al ser vivenda particular tenen més problemes que nosaltres som un baix i al fin i al cap parem una miqueta l'activitat i ja la reprendrem més endavant. S'ompli tot d'aigua, anava tot avall i, clar, quan passaven els cotxes i això, te tiraven l'aigua dins. La cera no se veia, sí que ha entrat aigua, ha entrat. No és que massa, però sí que ha entrat. Ja t'he dit que aquesta carrera tot, perquè replega l'aigua que ve d'allà, la que ve d'ací dalt, la de la rotonda, una sèquia que n'hi ha ahí que encara no veus que encara està xorrant. Sandra Calabuig i hi ha encara molts carrers inundats. Molt pendents també de la crescuda del riu Millars a Almassora. L'Horta Nord ha sigut la gran sorpresa de les prediccions meteorològiques i de seguida ho comentarem. Anem a publicitat un momentet i tornem de seguida, no se'n vagin. Pot una màquina tindre sentiments? I el que és més important, pot sentir la bajoqueta o el socarrat? Arròs Dacsa presenta Pep i Pepper, una història d'arròs. Descobrisla en arrozdaxa.com. El próximo viernes 26 de octubre vuelven los juguetes a Tiendas MGI. A 10 euros las marcas que más molan. Tiendas MGI, el rey de los 10 euros. Y visítanos en tiendasmgi.es. No podeu entrar a dins. Podem acompanyar-te? Està prohibit portar passatgers. Fora d'ací ara mateix. Vull anar a veure el pare. Una increïble odissea. Una casa. Demà demanarem als veïns que ens deixen telefonar. A l'últim confí del món. Encara no sabem on està. És prou, tranquil·la. Ostres, estem al Pal Nord. L'operació principal se centra a la zona dels pantans, però no és l'única. Un rescat contra el temps. I ara per ara no hi ha cap rastre dels xiquets. I la força dels elements. Vos acompanyem. Heu de mente, però no podeu vindre. Són els nostres fills. Operació Àrtic. Dissabte a la vesprada en A Punt. Esta setmana en Docs, els usuaris paguem un preu altíssim per internet. La nostra privacitat. Afirmar que les nostres dades poden acabar en mans de qualsevol és absolutament cert. Cada m'agrada, cada consulta deixa un rastre difícil de protegir. L'últim 9 d'octubre va esdevindre una marxa contra els grups d'extrema dreta que l'any passat agrediren periodistes i assistents. La extrema dreta clásica es paramilitar y violenta, per definició. En ningún momento hemos sido condenados como violentos. Fem una radiografia d'estos grups organitzats. Esta nit en Docs i a qualsevol hora en les xarxes socials i el web. Bona vesprada. La primera i més important... Així és, molt pendent. Mestalla, ja has preparat. Informativa amb més de 4 hores diàries dedicades a contar-te el que passa a les comarques valencianes, a Espanya i al món. La selecció de pilota valenciana. A partir de les 8 del matí, A Punt Notícies t'acosta la informació de proximitat i l'anàlisi de l'actualitat en clau valenciana. Al migdia, a les 2:30, repassem els fets més destacats amb connexions en directe per tot el territori. I a partir de les 9 de la nit, fem una mirada reflexiva a la jornada informativa amb rigor, imparcialitat i mostrant tots els punts de vista. A Punt Notícies. Estem on tu. Quan collons pensaves dir-me que Jordi treballa per a tu? I quin problema hi ha? El xicón apunta alt. Este
esteu explotant els terrenys de dalt. A quin sant? Per què? Perquè posant-los a la venda podries reinvertir aquests diners en el poble. Has trobat més vídeos de ma mare. Em podries fer una còpia de tot el que tingues d'ella. Per a què? No vull tindre fills, amor meu. Ja ho sé, Laia, ara mateix. Ni ara ni mai. De veres que no puc. Atent, fill, el que t'explicaré és molt greu. I no pot eixir d'ací mai. Tot té molt bona pinta. Gràcies. Li he deixat un disc a una altra persona amb qui hauràs de revisar eixe testimoni, els dos junts. Actualitat damunt la taula per analitzar-lo, perquè vostès n'extraguen les seues pròpies conclusions. Utilitzarem esta pantalla per aportar valor afegit a tot allò de què parlem. És hora ja d'anar per faena. Fem una mirada a les pobreses quotidianes, les visibles y les invisibles. Todos los indicadores, por ejemplo, muestran una peor situación de las mujeres. Y donem veu a les ONG que tracten de paliarles. Desgraciadamente no se está ganando la batalla contra la pobreza. Tindrem una etiqueta diferent a través de la qual vostès podran participar via Twitter o qualsevol xarxa social, si volen. La qüestió. Esta nit en A Punt. Continuem en A Punt directe. Falten 8 minutets per a les 6 de la vesprada. Estem informant-los d'esta gota freda que està afectant tant i tant a la nostra comunitat, sobretot al nord. Tenim missatges dels bombers de Castelló que diuen que han realitzat ja alguns rescats en la carretera antiga Nacional 340 de Vinaròs. Eixe vial i la Nacional 232 a l'altura de Vinaròs estan impracticables. Demanen que eviteu apropar-vos i extremeu les precaucions. Torna a ploure molt a Vinaròs. Estem molt pendents de la crescuda del riu Millars. Sí, perquè continua la plana alta, la plana baixa i el Baix Maestrat en situació d'emergència zero. I a més tenim una última hora perquè queda suspès el partit de la jornada 6 de la Lliga Nacional de Futbol Sala entre el Llevant i el Saragossa. Tornem, si et sembla, a Massamagrell. Allí està la nostra companya Sandra Calabuig. Sandra, quina és l'última hora des de la comarca de l'Horta Nord? Bona vesprada, companys i companyes. Estem a Massamagrell, on, com sabeu, és un dels municipis més afectats per este temporal. Este matí plovia amb força a este municipi. Sabeu que s'han registrat més de 130 litres per metre quadrat. I mireu, ara estem en el carrer Barranquet. I es preguntareu per què. Doncs bé, és un punt que està sent molt visitat pels veïns i les veïnes d'ací de Massamagrell, perquè este Barranquet que podeu veure, de normal està completament sec i, clar, es sorprèn que en estos moments en estos moments amb aigua. Mireu, ara hem trobat així algunes persones que estaven així mirant este barranquet i que ens han comentat un poc com han viscut aquest episodi de pluges. Sabeu que, com hem comentat abans, la sèquia de Montcada s'ha desbordat. Hem de dir també que alguns tallers, alguns carrers ja han començat a obrir-se al trànsit. Comença tot a tornar a la normalitat perquè Protecció Civil, Policia Local, en aquest tema, i encara que continuen un poc els treballs, la normalitat comença a tornar a Massamagrell. Com comentava jo, companys, tenim així alguns veïns que estan així mirant el barranquet. Conteu-nos, perquè és un punt on molts veïns estan acostant-se així avui. Pues normalment això està sec, aparquen cotxes així i des d'ahir per la vesprada pues anava per la meitat, els xorros tirant a tope i no donaven coll. És a dir, aparquen vehicles així en... Sí, normalment sí, sempre. I a més, a primeres hores de la vesprada hi havia moltíssima més aigua, no? A primera hora de la vesprada arribava per ahí on estava l'aigua. On està la ratlla per ahí, hasta ahí arribava l'aigua. I també m'heu comentat que s'ha registrat més de 130 litres per metre quadrat. Com heu viscut un poquet l'episodi de pluges? Jo entre ahir de vesprà i la que ha replegat avui, que ha replegat 3 mesures plenes, n'ha replegat 195 litres. 195 litres. Sí, en 3 vegades, que ha buidat el medidor. I ara també alguns carrers s'han hagut de tallar sobre la 1:30 perquè s'ha desbordat la sèquia de Montcada. Conteu-nos un poc.
Sí, això és que aplega la sequía de Montcà, aplega Rafael Buñol, y entonces es la rambleta de Rafael Buñol, y es la que reunfla ahí, reunfla pa que sí, i és la que bota per dalt de la paret, perquè la sequía de Montcà està tota d'obra. També, companys, a carrers com carrer Sol, carrer Avinguda del Raval, han hagut vivendes que s'han vist afectades. Coneixeu a veïns, a veïnes que han vist com ha entrat l'aigua a les seues cases? Sí, per exemple, en el bar Avenida estaven llevant aigua este matí. No sé, Cris, tu has vist més? El bar Avenida que sempre s'ompli, allí dalt. Molt bé. Sí, companys, comerços, cases han hagut de treballar amb eixa aigua que ha entrat i nosaltres continuem així a Massamagrell per contar-vos tot el que passa. Moltes gràcies, Sandra. Moltes gràcies també a Manoli Serrano per enviar-nos les imatges de Massamagrell. I ara anem a Vinaròs perquè ens demana pas la nostra companya Isabel Domingo. Estava previst que Isabel es desplaçara per diversos municipis al voltant de Vinaròs, però sembla que no pots eixir d'allà. Sí, en estos moments no puc eixir de Vinaròs. Les diferents eixides que teníem que fer a altres localitats de moment són pràcticament impossibles perquè totes les carreteres estan tallades. Pràcticament ens ha comentat el tinent d'alcalde de la localitat que Vinaròs està incomunicada. Mireu, feia una estona l'aigua ens aplegava un poc més cap al final de la bota, però ja estan així els tècnics de l'Ajuntament intentar buidar tota aquesta zona inundada. Com veieu, peluqueries estan tractant de que no entre l'aigua dins dels seus establiments i nosaltres hem trobat a una dona, Mari Carmen, que ara parlarem amb ella perquè estava llevant l'aigua de l'entrada de la seva vivenda. Volem parlar amb ella per a que ens conte un poc com estan vivint aquesta situació. Mireu, si la tenim, pobres, estan intentant llevar tota l'aigua. Mari Carmen, conta'ns un poc com esteu vivint aquesta situació. Doncs mira, ja va passar una altra vegada. Se veu que per lo que sigui els invernals no poden i arriba un moment que s'entra per a dins l'aigua. Vosaltres heu tingut sort de que és l'entrada de la casa, no vos està afectant a cap immoble, però teniu por o com esteu vivint aquesta situació? Pues, francament te diré que dalt també, els terrats i tot això, pues claro, hi ha vegades que sense voler tens goteres i coses d'estes, però bueno, d'això no res, de por i tot això no. L'únic problema són els bars, per exemple al bar he vist que han entrat dos pams i aquí al costat pues també. Ara de moment ja ha baixat. Sí, perquè feia una estona l'aigua ens estava entrant, així que estàvem parlant. Dime, Juan. Com ha sigut per a ella l'última nit? Perquè dormir poc amb aquesta situació. Si ens pregunteu com heu passat la nit, haureu dormit poc, no?, amb tota aquesta tormenta. Però trobo que aquesta nit no ha sigut tan forta. La que ha sigut més forta ha sigut des de les 3 de la tarda fins allà a les 6, quan han baixat i han vist que estava tot anegat, entonces ha sigut la més forta. Esta nit passada no ha sigut tan forta la tormenta. Ja veus, Juan, esta nit així en Vinaròs han dormit tranquils, però ara el temps pareix que està empitjorant. Anem a deixar-los que... Sí, almenys han pogut dormir. Anem a deixar-los que buiden un poc l'aigua que tenen perquè així ja s'ha buidat i anem a intentar eixir de Vinaròs en algun moment i vos demanarem pas. Ens quedem amb això i una abraçada enorme a tots els veïns i les veïnes de Vinaròs i estem, Carolina, molt als rius, que és ara el que més preocupa. Molt pendents, és que estic mirant en el Meteosat com si jo fos meteoròloga, Però mira les imatges, veritat que està... Això, el radar, veus? Sí. No, estava justament en Benicarló, Vinaròs i tal, i està pujant cap a Tarragona, Sant Carles de la Ràpita i Terol. Se n'anirà cap a dalt? Sembla, de totes maneres, en el que jo he vist de models previstos, que aguantarà un grapat d'hores. Sí? Per Castelló ja ha dit que inclús el nord de València pareix que de cara a última hora de la vesprada i esta nit encara tindrà... El nord de València, també? Sí, una visita de la pluja. Eixa dèiem que ha sigut la gran sorpresa per als meteoròlegs. En concret este matí, perquè cap model, des del diumenge passat, aquesta situació ha estat extraordinàriament ben seguida per els models informàtics de predicció. No és normal que vagin tan bé. I confiats en això, donaven per supost que avui, a partir de les 8 del matí, no plouria en l'Horta, ni en el nord de València. I la sorpresa ha sigut que han entrat aquestes tempestes tan fortes de bon matí. Parlava jo en Víctor Alcover, que va ser cap de predicció del grup de predicció i vigilància de València, que sembla que ha fallat el que s'ha format
O sigui que no s'ha format una borrasca que s'esperava en el Golf de València i això d'alguna manera ha inhibit el que les pluges entraren més cap a dins en Castelló, s'han quedat més en la costa i per una altra banda han obert el camí a que entraren este matí en l'alta. Joan, també ha sigut una sorpresa per a tu, com a caçatempestes que eres. T'has sorprès? Bé, igual que aquest matí, els models d'ahir per avui no diuen que n'hi hauria tanta activitat. Recordem que els models pràcticament tots actualitzen cada 6 hores i per tant la previsió canvia. 2 dies abans de l'episodi mostraven pluges generals i un dia abans de que començara ja van centrar tota l'activitat pràcticament a Castelló. Per això n'hi ha moltes localitats que s'havien tingut gregal o una llevantada, haurà plogut molt més. Localitats com sobretot Gaianes, Otos, Gandia, aquesta zona, l'Orxa, en gregalada haurà plogut moltíssim i d'un dia per l'altre se lleven la pluja. Per tant, els models tots coincidien que aniria cap a Castelló i per tant també el que comentàvem abans ha sigut fàcil predir i estar preparats, però no sempre serà així. N'hi ha que estar també preparats per a quan no s'està preparats. I per tant tenim que jugar dins de la nostra climatologia mediterrània amb això, que unes vegades pots acertar o pots acotar bé com va ser la situació i n'hi haurà altres que no estarem preparats i sempre n'hi ha que estar conscienciats, tant ara per aquestes situacions que no va haver com per altres que directament n'hi haurà. Abans hem conegut quants litres han caigut en les comarques de València. Joan, quants han caigut ara en les comarques de Castelló? Pues, Juan, anem a conèixer tot seguit i ràpidament quants litres s'han registrat a Castelló, tot i que cal dir que són dades que van actualitzant-se minut a minut. De moment, vos fem ara un ràpid resum d'una suma de les dades més significatives. En aquestes localitats castellonenques, Torreblanca registrava aquests 244 litres, la localitat d'Aín 243, Alcalà de Xivert 223, Catí 221, les Coves de Vinromà 213 litres, Onda 212, Alfondeguilla 212. De fet, ens estan enviant imatges des d'Alfondeguilla realment sorprenents. Almenara 204 litres per metre quadrat, Cervera del Maestrat 162, 133 litres a Vila-real i 118 a Morella. Aquestes són algunes de les dades que hem recollit en AEMET i nosaltres hem eixit al carrer i hem vist quins són en aquestes localitats castellonenques. Concretament, anem a veure com es va viure a nit la situació en la localitat d'Almenara. Este és un dels baixos que ahir estava completament ple d'aigua en Almenara. Com podeu veure, els veïns ficaven en alt els objectes per a que no es danyaren. Com Almenara, altres pobles de la Plana Baixa també s'han vist afectats per esta gota freda. Per exemple, en la Vall d'Uixó avui s'han despertat amb les coves de Sant Josep completament desbordades. Pero vamos, ha sido horroroso. ¿Cómo ha pasado la nit en Almenara? Con miedo, la verdad que con miedo porque no sabíamos si iba a volver otra vez. Vinieron los de Protección Civil, la verdad que súper bien y nos sacaron ellos el agua. Si podéis ver, hasta esta altura llegaba el agua, o sea, todo inundado, todo deshecho, la mayoría de cosas para tirar, un desastre. Estamos pues en la parte de abajo del todo del pueblo y claro, aquí recogemos todo el agua que viene de la parte de arriba. Aquí entraba agua por arriba, por la calle del vecino, que tiene un solar ahí, me entra, pero a chorro el agua, por todos los lados. Esto intenté hacer como una barrera ahí como pude, con tablas, pero ya me rendí porque esto era imposible. Ayer por la noche vino Protección Civil, los hombres me ayudaron a hacer una bombita, estuvimos una hora y hasta la 1 de la mañana sacando agua. Això no tragava lo suficient, no? No tragava. I així estàvem tots, des que vas començar, peleant així al costat de la meva filla, que viu al costat, peleant, tirant aigua per cap fora, per cap fora. Una de les zones més afectades d'Almenara és esta, la de la Marxal. Fixeu-se com estan estos horts i estos camps d'oliveres completament anegats. Esta noche pues toda la noche en vela,
porque como la tormenta, pues si volvía a entrar, sacando agua y esperando a que no lloviera más para que no entrara agua. La força de l'aigua era tal així en Almenara que va arribar a tombar este mur de la ganaderia Faet deixant la porta oberta als animals. Estem molt pendents de la crescuda del riu Millars. Viatgem a Almassora. Allí està la nostra companya Berta Baidez. Berta, quina és l'última hora? Molt bona vesprada, Juan. Doncs fixeu-se quin és el cabal del riu Millars al seu pas per Almassora en estos moments en una zona que cal dir que normalment està completament seca. L'Ajuntament d'Almassora ja ha alertat d'una imminent crescuda del riu Millars i alerta que tinguem molta precaució. De fet, si podeu fixar-se ja, ahir veiem l'aigua que ja va començant a passar d'un costat a l'altre del pont. Per precaució s'han tallat alguns camins i carreteres, entre ells este en el que ens trobem, que va des del municipi fins al barri de Santa Quiteria. També s'ha tallat el camí Fondo, el pas inferior Benafelí, que va direcció a la platja, el pont d'accés a Vila-real, i també ens aconsellen que evitem el camí dels Clots per possibles embassaments d'aigua. Juan, esta és l'última hora que tenim així des d'Almassora, un municipi que ja ha registrat 140 litres per metre quadrat al nucli urbà i 170 en la platja. Moltes gràcies, Berta. Molt pendents de la crescuda del riu Millars, que és a hores d'ara el que més preocupa. I de molts barrancs i rius, no? Sempre hi ha una gran preocupació. Ara, quan ja plou sobre mullat, damunt, cada gota que cau corre per els cauces i, clar, ara és quan s'activen, plou sobrebanyat i ja s'activen els llits fluvials per totes bandes. Joan, pel que explicaves abans, sempre es necessita el mar a prop perquè es crea una gota freda? A veure, per tindre una situació de pluges generals, en el cas nostre sí, necessitem el mar Mediterrani i, de fet, una dana pot estar al nord del Marroc, entonces s'enviaria tanta pols que no seria pràcticament ni viable caure més de 50 litres. En canvi, tenim moltes situacions que, pel fet que, per exemple, Catalunya està més allunyada d'Àfrica, li arriba menys pols, té més recorregut marítim l'aire i, per tant, els plou més a ells i a nosaltres no. Entonces, el mar és necessari i al que a la fi és el que separa un poc la climatologia valenciana un poc i en general la Mediterrània de no de l'aire interior. Què pot durar una gota freda? Quin registre teniu de la que més ha durat? Mira, en els temporals majors que han hagut, els més llargs, si prenem en que en algun dia hagi plogut, en cada dia hagin plogut 100 litres en algun lloc valencià, les més llargues han sigut de 5 dies. La d'octubre del 62, que va afectar moltíssim a Castelló, va durar 5 dies, i la de març... I 5 nits. 5 dies i 5 nits, sí. Sí, 5 nits. I la de març de 2015, fora de temporada de tardor, i que també va afectar molt a Castelló, també va durar 5 dies. Esta que durarà? Si fem el compte de dies, jo pense que serà, potser, de 2 dies. El d'ahir i el d'avui compta o encara el cap de... El d'ahir i el d'avui, en el que superen 100 litres. No sé si podríem ha de superar 100 litres, no? Si prenem aquest criteri per a comptar la durada, estaríem en ahir i en avui i seria una situació relativament curta, tot vist. O sigui, demà ja estarà la cosa més tranquil·la? Sembla que va tranquil·litzant-se, que va anant cap al nord i va baixant la cosa. Ja a partir de demà pel matí sembla que amb prou claretat. Bé, bones notícies. Esperemos que sea así. Yo quería apuntar una cosa que decía Joan y además, y es importante que se la recordemos a los espectadores y que todo el mundo lo tenga claro, porque la predicción meteorológica es una ciencia, pero no es una ciencia exacta. O sea, no son matemáticas, 2 y 2 no son 4, con lo cual esa prevención y esa petición que, por ejemplo, esta mañana hacía el presidente Puig cuando visitaba Vinaròs y Benicarló, explicando que lo peor ha pasado, pero que hay que tener precaución, hay que mantenerla. ¿Por qué? Porque hemos visto, por ejemplo, y lo estábamos contando, el
el ejemplo de esta mañana del Hortanor, que era una situación que se ha precipitado cuando no era esperada y que de repente ocurre, porque si predecir el tiempo siempre es complicado, me imagino que en esta situación es todavía más, y lo explico porque además es que a mí me pasa, cuando en la radio haces un informativo y editas un informativo y das el tiempo, te llama tu madre y dice, es que has dicho que iba a llover y no ha llovido, ¿no? Es que esto no es matemática pura, esto es situaciones como las que estamos viviendo, ¿no? I pot ploure, ja ho estem veient, en un poble i el del costat no ploure tant o no ploure. Efectivament, i per al del costat serà un fracàs de predicció. Clar, dirà, és del temps, sempre s'equivoquen. I això, les prediccions tendeixen a cobrir-se i sobrepredir moltes vegades perquè se penalitza molt més un fallo que se produís que el fet i no l'hagis dit que el contrari. I més després del succés de Mallorca. I Eduard, a partir del dilluns, què? A partir del dilluns jo crec que si va com està anant fins ara hauríem de felicitar-nos de com ha anat, si va com ha anat la primera jornada, perquè s'ha encertat en la majoria de pronòstics i perquè s'ha treballat bé. Parlàveu abans de la suspensió, per exemple, del partit de futbol sala. Ara podem contar també que se suspèn el de Lliga Femenina del València, València-Sevilla, que se jugava demà i que tampoc se va jugar en la ciutat esportiva de Paterna. Ho dic perquè en la mateixa línia del que deia al principi, de que hi ha gent que es queixa de que s'exagera, però és que després venen sorpreses. Es va suspendre ja ahir, la Federació Valenciana va suspendre les lligues inferiors fins a cadets per precaució, per veure què passava dissabte i diumenge, encara no se sabia. La cosa avança, el futbol sala d'elit se suspèn i el futbol femení d'elit també suspèn partits. O sigui, la cosa no és per a relaxar-se, és per a estar atents y escoltar a los expertos. Pero sobre todo habrá que tener en cuenta que toda medida que se tome por la seguridad, aunque luego se quede, digamos, larga, digamos... Claro, siempre será mejor. Siempre será mejor que tener que lamentar una desgracia personal de cualquier cosa que pueda pasar. A Vinaròs hi ha carrers i ponts tallats, màxima precaució. També tenim un comunicat d'Adif, Renfe, tallada la circulació en les línies de Castelló-Tarragona, interrompuda al seu pas per l'estació de Vinaròs. Sí, és impossible que transite el tren. És una última hora incidència ferroviària a les comarques de Castelló, en concret al seu pas per Vinaròs. Anem ara a la comarca de la Marina Alta i està el nostre company Pere Conca. En concret, Pere, trobes a la Marjal Pego-Oliva, no? Allí, pel que veiem en les imatges, molt de sol, bon temps. El sol que es patarra. Bona tarda, companys. Així no estem gens preocupats per l'arribada de moment de noves pluges. Com podeu comprovar, fa un parell d'hores, així del sol, està lluint de valent. Així, en les últimes hores, sobretot de matinada, s'han recollit entre 20 i 30 litres per metre quadrat. Una cosa insignificant, no?, per a la zona, sobretot tenint en compte que la Marjal és un parc natural i un acumulador, no?, natural d'aigua que evita qualsevol desembassament d'aigua que pugui perjudicar a la població. En uns minuts hem comentat amb la gent i autoritats que no s'esperen, no?, d'ací, d'aquesta vesprada a la nit, noves tronades fortes. Només l'EMET, l'Agència Espanyola de Meteorologia, diu demà al matí podria aparèixer, no?, alguna tronada forta, però tampoc s'espera molta quantitat d'aigua. Cal recordar que així a Oliva encara tenen molt present a la memòria històrica la tromba d'aigua que va arribar l'any 1987, no? Cal recordar que en 24 hores es van recollir 800 litres per metre quadrat. Aleshores, és una població que ja està ben acostumbrada i ben preparada, no?, per a qualsevol cosa. I en uns moments escoltareu, no?, les converses que hem tingut amb veïns i amb autoritats de la zona. Gràcies, Pere, per aquesta informació des de la comarca de la Marina Alta i recordem aquesta última hora, aquesta incidència ferroviària a l'altura de Vinaròs. Què més podem comentar en la taula? Tantíssimes coses, però anem a escoltar a la gent de Pego. Els veïns de Pego dels que parlava el nostre company Pere Conca. Estos 2 dies està plovent amb coneixement. Així Pego sí, està portant-se bé. La veritat és que no ha plogut molt. Veient això que està passant a València, a Castelló, esteu pensant, no?, que no passa així. No, així no. I a més així Pego és un poble de molta pujada i normalment inundació poca. No res, com aquell que diu. Ha plogut moltes vegades molt fort i així no ha fet ningú mal mai. Gràcies a Déu, no. Però sí, de moment la tranquil·litat és absoluta i sempre mirant al cel, evidentment. Han de ser un poc cautos en el que pot passar perquè les pluges, i més en aquests episodis de gota freda, giren en hores.
així en el 87 pues, va caure molt, entonces, pues, clar, veus alerta taronja sí, i roja allí, pues, no se sap mai el canvi del vent i tal, pues, n'hi ha que prendre les seves precaucions. Ja tenim tota una sèrie de protocols i de cultura d'això, vull dir, en aquest cas el que volem és que ploga bé, no? Que faci saó, com diem així, que va molt bé la pluja, l'aigua va molt bé, però si sap ploure. Com està plovent fins ara, la veritat és que està tot bé, simplement han suspès les activitats a l'aire lliure esportives, centres escolars han funcionat amb normalitat i la veritat és que de moment estem eixint prou bé. I repassant tot el que ens han dit els nostres experts a la taula, com deies, Rafael, ens hem d'acostumar a esta gota freda, a estos episodis que la climatologia ens dona, que ja hauríem d'estar acostumats perquè sempre ha passat, però per què no és així? Per què ho vivim en tanta intensitat? Per què ho vivim en tanta intensitat? Sí, perquè ens sembla cada vegada que és la pitjor, que és nou, sempre passen desgràcies. Ara, per exemple, estem parlant d'esta situació com si fos tan tremenda, és claríssimament molt inferior a la d'octubre de 2000. En aquell cas, en Castelló, van ploure 500 litres acumulats a lo llarg de 3 dies, 500 litres en prou llocs, se van coronar preses, l'aigua va arribar a passar per damunt de preses sense majors mals, se va gestionar de meravella, però per dir-ho així va ser una situació que podríem dir quasi el doble que esta. D'alguna manera la memòria està pròxima, però sí que pareix que vivim en una caducitat molt ràpida de la memòria i en seguida pensem que mai ha passat i que mai ens pot passar, no? Però cada vegada anem tenint més previsions, o hauríem de tenir-ne. Hauríem... Sempre passa en la tardor, les gotes fredes, tardor, primavera? Les més potents, no, tardor. Tardor, La clau és que la mar encara conserva molta de l'energia de l'estiu i en això la capacitat de l'aire de tindre vapor d'aigua és molt major i l'explosivitat de l'atmosfera és molt major en la tardor. A nivell casero, com podem predir una tempesta? Tu, com a expert tempestes, m'encanta el tema. Nos interessa bastante, és que no nos interessa. Molt comú als mòbils, que és el Rain Alarm, que està molt popularitzada. Diguem que a nivell usuari és el més útil sí, la tinc, que és el que li ensenyava abans. Sí. M'ho ha dit Jovi Esteve i me la baixa de seguida a veure què passava. És molt comú, perquè pots veure ahir si ve un nucli de precipitació cap a tu i t'avisa. Però quan no existien les aplicacions, clar, tu això no ho has viscut, tu ja eres millennial, però... antigues que serveixen molt. El que passa que també les aplicacions del mòbil és un problema que tenim avui en dia. Molta gent mira les aplicacions mòbil i aquestes aplicacions es centren en un model. Models n'hi ha 2 grans i a lo millor 18 menuts. Cada un fa la seva predicció i cada aplicació usa un model. Llavors, si el model falla, el teu mòbil va fallar. Per això, m'ho han dit moltes vegades, tu acertes, Joan, però és que el meu mòbil no acerta. Entonces, diu tu que jo no vull tindre això. De fet, hi ha molts aficionats a meteorologia que directament no tenim aquestes aplicacions en el mòbil, perquè a través de tots els models els mirem, traguem una conclusió que és el que fem els meteoròlegs. Per tant, cada un a casa pot jugar un poc a ser meteoròleg, acabarà aprenent, que no fa falta ser un expert per treure les seues conclusions i a partir d'ahir estar previnguts davant una possible situació. També m'agradaria aclarir que realment no cal dependre de les prediccions. És igual, pot ser que el tema dels incendis, cal fer prevenció. Quan més prevenció fem, millor estarem preparats i per tant a un que estigui a un ajuntament no n'hi ha que dir-li quan té que fer alguna cosa, en el sentit de que, mira, van a caure demà X litros i tal. L'Ajuntament té que saber, vale, van a caure, jo tinc un pla d'inundacions, a mi m'estan assessorant, hi ha empreses com Inforatge, hi ha informació com la que ofereix Avamet en la seva web, que està ahí disponible per a que estiguin preparats i alhora que, vale, va passar-te això, sàpies què fer. I no ho fan. I molts ajuntaments, la majoria, no ho fan. Telèfon. Tenim més últimes hores perquè el 112 acaba de confirmar que en Benlloc s'ha produït inundacions en vivendes, en coves de vin romà. La bomba d'aigua potable del municipi s'ha averiat. L'alcaldessa del municipi demana ajuda al Consorci Provincial de Bombers de Castelló i a la Vall d'Alba, una masia inundada a la qual és impossible a hores d'ara accedir i estan treballant els bombers del Consorci Provincial de Castelló. I si et sembla, Carolina,
Carolina, li preguntem a Joan per l'evolució de la gota freda en els últims 18 anys. Company, endavant. Així és, Juan, Carolina, companys. Comentava el nostre expert, Rafael, s'ha remuntat a l'any 2000, a aquestes fortes pluges del mes d'octubre. Si vos sembla, anem a veure una evolució d'estos últims 18 anys. Per això ens remuntem fins l'octubre de l'any 2000, on es van arreplegar més de 300 litres per metre quadrat. Cal dir que això és el còmput d'una mitjana que s'ha tret en tot el territori valencià. Ahir estan inclosos, Rafael, els més de 500 litres que van replegar en 3 dies al mes d'octubre. Unes xifres semblants a les que s'arreplegaren ja a Castelló l'any 62, quan del 13 al 15 d'octubre es van arreplegar això també més de 500 litres per metre quadrat. Destacables també, com a dades importants, l'octubre i el setembre del 2008 i el 2009, i fem especial atenció en estos 2 anys, el 2008 i el 2009, es van arreplegar també vora 200 litres, i és que són precisament els anys dels que ens parlaven, els testimonis que ens parlaven des del Perelló. Els testimonis que hem escoltat esta vesprada es remuntaven a fa 10 anys, ahir tenim el 2008 i el 2009 clarament marcats, i sí que cal destacar que ara al mes d'octubre encara és una incertesa, un interrogant, no sabem com es rematarà la cosa, però sí que cal destacar que nosaltres tancàvem l'exercici a nivell meteorològic del 2017, l'any passat, com un dels mesos d'octubre més secs que recorden en tot el segle XXI. És a dir, des de l'any 2000 fins al 2008, l'any passat va ser el mes d'octubre més sec. Així podeu veure una miqueta, una evolució de com ha estat la gota freda, que cal dir també que a Emet no li agrada molt aquesta nomenclatura de gota freda, prefereix dir que el que estem vivint és un temporal de fortes pluges. I ara ja, en la taula, comenteu aquestes dades, companys. Gràcies, Joan. Seguim molt atents a la situació que es viu a hores d'ara a Vinaròs, perquè el 112 també és una informació d'última hora. Acaba de confirmar que en Vinaròs diversos vehicles es troben immobilitzats amb persones atrapades en el seu interior i nombroses inundacions de plantes baixes. I notícia també d'última hora de la Generalitat. El president Puig anuncia que el Consell adoptarà mesures per a donar suport als ajuntaments i sectors econòmics afectats pel temporal. Anem al Cosebre, allí està el nostre company Enrique Tena. Enrique, molt bona vesprada. Quina és l'última hora? Bona vesprada, Joan. L'última hora és que el Baix Maestrat ha sigut una de les comarques més afectades per esta pluja, per esta gota freda. Com veieu, esta és l'estampa. Bombes i bombes d'aigua que estan eixint dels garatges. Ara estan així treballant durant tota la matinada, més de 10 hores seguides, per a treure tota l'aigua. Anem a parlar per al Consorci de Bombers de Castelló amb Ángel Riego. Ángel, bona vesprada. Esta es una situación normal así al Cosebre, ¿no? Bueno, sí, normal. Bueno, con la lluvia que está cayendo, sí. Pero ¿Qué es el que s'han encontrat els veïns? Uns garatges totalment inundats, ¿no? Sí, bueno, muchas cocheras, viviendas, sobre todo urbanizaciones y zonas comunes, todas inundadas de agua, sí. Perfecte. I ara, com veiem també, del walkie-talkie teníem una última hora, ¿no? Sí, bueno, hay un rescate que, bueno, están ahora gestionándolo. Un rescate por la zona de la Montalva, un rescate de una persona que se ve que ha quedado en un barranco aislada y, bueno, están intentando rescatarla. Encara estem en perill, ¿no, Ángel? Sí, todavía sí, hasta que no pase... Enrique. ¿Te pareix, Juan? Sí. ¿Te pareix, Juan? Anem a conèixer una història personal d'una veïna. Conta'n, Juan. M'agradaria preguntar-te, o no sé si el bombero ho sap, què va passar a nit amb els veïns del Cosebre, si van passar bona nit o van haver d'eixir de les seues cases. Perquè, clar, les imatges que estem veient ara... Concretament, si vols, Juan, el bomber, abans estàvem parlant amb el bomber i anem a conèixer una d'aquestes històries d'aquestes persones de que en el Cosebre van estar tota la nit pendents, perquè va ser a la 1:30 de la nit quan de sobte van caure molts litres i va començar a ploure d'una forma torrencial així al Cosebre. Ha sigut un Baix Maestrat, també Benicarló i també Alcalá de Xivert està molt afectada. Anem a conèixer la història d'Àgueda, que com veiem és una de les urbanitzacions, un dels garats, una de les plantes baixes de tantíssimes que hi ha així al Cosebre, que s'han quedat totalment anegades i plenes d'aigua. En qüestió de minuts podem dir que ho han arribat a perdre tot. Tenim així amb Àngela, això són de les bombes d'aigua, com veieu, que ixen fora al carrer i des d'ací van directament a lo que és a la platja. Àgueda, estic en directe. Àgueda, bon dia, bona vesprada. I de cada 5 segonet, Àgueda, ¿cómo estás? Yo muy bien, bueno, un poco afectada por todo lo que ha pasado, pero bueno, dentro de lo que cabe, bien.
Llavors, Agueda, perdona, estem així. Esta és la situació que ens hem encontrat este matí, ¿no? Sí. Com ha sigut això? Pues nada, yo me pensaba que no había sido tanto, la verdad que he visto la urbanización de enfrente y yo me creía que no había llegado tanta agua y cuando he venido y he abierto el almacén pues me he encontrado el tsunami, porque esto parece un tsunami. Què hem perdut així, Agueda? Ángeles, perdona. Ángeles, muchas cosas, la verdad. A ver, todo material, eso es verdad, pero muchísimas cosas, porque aquí tengo un poco una parte privada y una parte de mi negocio. Y bueno, pues desde sábanas, lavadoras, neveras, microondas, pues todo lo que Parlàvem, Ángeles, no? Que així tenim inclús llibres o fotos antics dels teus fills, no? Sí, claro, de la niñez de mis hijos que están ahí, pues todo eso para tirar. Tremendo. O sea que ya no... Anem a agafar simplement per a que vegeu, companys, perquè és molt clara. Juan, per a que vegeu la situació, conta'm, Juan. Sí, m'agradaria que li preguntares a Ángeles com va començar a entrar l'aigua i sobre quina hora. Efectivament, Ángeles, a quina hora va arribar l'aigua i en quin moment, com va ser? Yo creo que ha sido durante la noche, la verdad. Es verdad que ha llovido mucho, o sea que lo que estaba previsto realmente ha sido así, incluso yo diría que más, porque esto solamente tenéis que ver dónde llega la raya del agua. O sea, es impresionante, la verdad que sí. Que realment, com van dir... Durante la noche ha empezado a venir el agua y se ha ido acumulando porque no ha dejado de llover en toda la santa noche y parte de la mañana. Impressionant. Com contava en Juan, estaven avisats així al Cosebre. Simplement vull que entrar perquè vegeu, està entrant l'aigua, totalment estava ple fins a este nivell i això serien simplement alguns dels llibres que ara, com veiem, estan totalment anegats, vull dir, plens d'aigua. Realment hi tenim carpetes del colatge que això és inservible, ¿no, Ángeles? Sí. Todo para tirar, no creo que recupere nada, la verdad, pero bueno. Quin sentiment tenim ara? Pues hombre, de pena, porque ahí tengo recuerdos de mis hijos que ya pues no los voy a tener, tengo fotos, tengo cosas pues que tienen un valor sentimental para mí, normal. Parlàvem, no?, de que el pot passar a qualsevol persona, això. Sí, claro. Lo que hay que hacer caso cuando se dice que viene una gorda, hay que prevenir. Quants veïns han vist afectats, ho sabem? Pero bueno, afortunadamente no tengo que lamentar nada personal a nivel de vidas humanas, animales y estas cosas, pero bueno, lo material pues también pica. Efectivament, Juan, em preguntaves de que quants veïns han estat desallotjats o quants veïns han sigut afectats, no?, així al Cosebre. Efectivament, al Cosebre, com parlàvem amb Ángeles, són molts els veïns d'esta urbanització, de les urbanitzacions del costat. No tenim una xifra exacta, però és que el que comentava ella, que ara està parlant amb veïns d'ací de la localitat i que estan parlant per telèfon, per WhatsApp, i la frase és esa, no? A mi també m'ha tocat. Sí, pero ha sido la gota fría. Pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Es una cosa de la naturaleza y nadie la prevé. Eso es lo que hay. Són coses de la natura, com veiem, així de Ángeles, per a que intenten de traure tota l'aigua, i està la situació així al Cosebre, al Baix Maestrat, on la gota freda ha pegat molt fort. Moltes gràcies, Enrique. Recorden, incidència ferroviària a l'altura de Vinaròs, i anem ara a veure unes imatges de l'estació, precisament de l'estació de Vinaròs. Ahí estan, ahí les poden observar. Per això, aquesta incidència ferroviària que acaba de confirmar Renfe, moltíssima precaució a les comarques de Castelló i molt pendents de les crescudes de rius i dels torrents. Jo estic veient aquestes imatges, és inevitable, em recorda al desbordament, a la crescuda del riu Girona l'any 2007 a la comarca de la Marina Alta, que va assolar municipis com el Verger, com Calp, el meu poble, allí era una autèntica barbaritat. Estem en alerta hidrològica? Això no t'ho sé dir. M'imagino que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer estarà gestionant tots els cabals en tota la seva capacitat tècnica i m'imagino. No me pareix que damunt siga una situació complicada. Torne a parlar de l'any 2000 en què la gestió va ser molt més complicada, que l'aigua va passar per damunt d'algunes preses, fins i tot no va passar res. Però en aquest cas vegem xicotets, desbordaments sense... Pot ser perquè els rius estaven bruts? Davant de la previsió creus que... Els rius estaven bruts en l'any 2000? No, ara. Vull dir que davant de la previsió de fa dies que ja sabíem, els ajuntaments hauran pres bona nota i s'han volcat i han netejat rius i... Fan els deures els ajuntaments en aquest sentit? La major part sí.
De fet, també tenen que treure uns permisos, qualsevol, fins on jo sé, qualsevol ajuntament no pot al riu anar a tallar les canyes, té que demanar uns permisos a la confederació corresponent i per tant no pot anar a lo lliure, anar cada un per ahí. Però sí que normalment les clavegueres les solen repassar cada any, sí que certament més els pobles que tenen més risc d'inundació. I jo crec que sí que estar els embassaments buits, perquè a Castelló feia molt que sí fent falta a moltes altres zones, el fet de que els pantanos, l'embassament de la Sénia estava en un hectòmetre, de Maria Cristina igual, per tant van arreglar tot aquesta pluja perfectament i jo crec que la situació allà on hi ha un embassament està prou controlada i, com comentava abans Rafa, també és cert que està ploguent també molt més fort a la costa que a l'interior i el que està caient a l'interior no és torrencial, està sent ben repartit i jo crec que en aquest sentit per això no donarà cap problema. La gota freda també està afectant amb força al nord de Mallorca. A Llença ara mateix estan tallats tots els accessos al poble. Abans deia Joan López que l'any passat, l'octubre, va ser el més sec en anys. És que octubre és el mes potencialment més plovedor del nostre clima, però necessita que se doni la situació. Si la situació se bloqueja, si tenim una situació d'estabilitat, pot no caure ni gota, que és el que va passar l'any passat. Si se dona la situació pot ser tremendo, però com no se dona, podem estar en calma xica completa, que és el que va passar l'any passat. I si ens fallen les pluges de tardor, anem malament. I qui s'ha preocupat molt també esta nit són els veïns i les veïnes de Borriana, no, Joan López? Sí. Moltíssima preocupació allà. Així és, Juan, seguim donant-vos aquestes últimes pluges, conegut popularment com gota freda. Ens fem ressò, Juan Nieto, del que comentaves, dels veïns de Borriana. Per exemple, a nit van haver de ser evacuades més de vora 40 persones en la zona de Sant Gregori i van ser reallotjades al poliesportiu municipal. El nostre company Enrique Tena ens fa la crònica de com van viure a nit esta jornada i com s'han despertat este matí. Ahir a Borriana les precipitacions van acumular quasi 150 litres per metre quadrat. Per perill de que algunes zones s'inundaren, l'Ajuntament de Borriana i Creu Roja van habilitar la zona de reallotjament preventiva en el que han dormit 42 persones i tot apunta que aquesta nit, com a mesura preventiva, també la passen així en este poliesportiu. Anem a habilitar un lloc de reallotjament preventiu per a aquelles famílies que estigueren en zones inundables de la localitat. Durmiendo, estamos ahí comiendo también aguas, todos. Han arribat famílies, són cases baixes que estan a la vorera de zones en afluència en època de pluges de molta aigua i que habitualment sofreixen aquest tipus d'accidents. En Santa Bárbara hay agua y vivimos en bajo. Se van visitar casa per casa, se van donar també folletos informatius amb el telèfon del 112 i en informació meteorològica. I se va donar l'opció de, si no estaven segurs a les seues vivendes, que podien accedir a aquesta zona de reallotjament preventiu. Se'ls ha repartit, se'ls va repartir a nit sopar de calent, se'ls ha donat roba, unes respostes bàsiques que són les que ofereix l'Assemblea Local de Borriana. Esta nit la previsió de moment és que sí, és que se repetisca, s'estan mirant a veure com estan els accessos a les seues vivendes, perquè si els accessos ja estan oberts i són practicables, és possible que puguen tornar als domicilis. I anem a Borriana perquè ens demana pas la nostra companya Berta Baidez. Berta, molt bona vesprada de nou, endavant. Bona vesprada, Juan. Nosaltres ens trobem ara mateix a les portes del poliesportiu Sant Blai. Han dormit així 40 persones del barri Sant Gregori que no podien accedir a les seues cases. Cal recordar que no són persones evacuades, sinó reallotjades. Ens trobem amb Daniel, ell és el cap d'equip de la Creu Roja. Daniel, conta'ns què li ha oferit la Creu Roja a aquestes 40 persones que han passat la nit. Pues Cruz Roja Española les ofrece sobre todo una comodidad que es una cama, son mantas, es ropa seca y unos kits de higiene que son unisex, que llevan
cepillo de dientes, pasta de dientes y aparte la cena, el desayuno y la comida. Han passat la nit així i avui també la passaran, ¿no? Correcto. Esta noche harán noche otras 40 y poquitas personas más y se prevé que mañana, si el tiempo no cambia, vuelvan a hacer noche. ¿Cuántas personas esteu així ara treballant amb esta gent? Pues nosotros ahora somos 5 personas, se constituye por un jefe de equipo que soy yo y 4 técnicos de montaje y una ambulancia, un soporte vital avanzado con 2 técnicos sanitarios. Si se haguera de quedar una altra nit així, està tot preparat, no?, per a una altra nit. Sí, está todo preparado, están todos los compañeros ya alertados y estamos a la espera del relevo a las 8 de la mañana y luego por la tarde, a las 8 de la tarde, nos volvería el relevo de la noche. Nosaltres, moltes gràcies, Daniel, hem estat parlant amb algunes d'aquestes persones, ens comentaven que estan molt agraïdes i que han estat molt ben ateses així a Borriana, al poliesportiu de Sant Blai. Berta, i han pogut tornar a les seues cases o ni tan sols? No, Juan, no. De fet, es queden esta nit així perquè el camí d'accés al barri Sant Gregori està completament anegat i no poden accedir a les seues vivendes de moment. Demà s'espera que ja puguen tornar. Moltes gràcies, Berta. Problemes encara en les carreteres de les comarques de Castelló. En canvi, sembla que carreteres de les comarques de València tornen a la normalitat. La Diputació ha confirmat l'actualització de l'estat de les carreteres, en concret la CB327 en el camp de Morvedre, oberta amb precaució, i també la 5 a la comarca de la Safor, també oberta, però amb molta precaució entre les localitats de Gandia i Barx. Volia preguntar-te, estem ara mateix en alerta taronja. Hem baixat ja de la roja a la taronja? Estem en alerta taronja en Castelló, i si no m'enganye, i Joan igual se'n recorda més que jo, alerta groga en el litoral de València. Amarilla en el litoral de València. Això vol dir que les pluges poden ser encara importants, però va remetent. Però és important parlar que aquestes alertes són alertes meteorològiques de la pluja, però tenim ja el terreny saturat. Ara cada gota que cau val per 2. Això s'ha de tindre en compte, de que els efectes, a poc que se sume pluja, poden seguir. I això ho tenen molt en compte, sobretot els llauradors, que pateixen tant aquestes gotes fredes. Les pateixen i igual molts no els pateixen. Jo és que sempre vull trencar una llança per aquestes pluges perquè jo crec que en la gran majoria del territori són beneficioses. Donen unes saons extraordinàries i donen unes reserves d'aigua en tota la perifèria, ja puntualment en zones prou limitades, que sí, que són d'alarma, d'atenció i d'acció. Perquè així com dius que nosaltres hem d'estar adaptats a aquestes pluges tan fortes, a aquestes gotes fredes, imagine que els cultius que es facin en aquest clima que tenim nosaltres també. Això ja no soc jo tan expert. Ja ho parlarem amb Héctor Molina un altre dia. O deurien. Este matí parlàvem amb les organitzacions agràries. En principi estaven satisfets de com anaven les pluges. La preocupació venia més per, com el que preguntava Juan abans, què passa a partir de dilluns, les temperatures que anem a tenir, com va reaccionar el cultiu amb la humitat que es pot produir, quan va durar l'aigua en el camp, i això era la preocupació. Però el fet de rebre aigua està caigant bé i està sentant bé al camp. Els nivells freàtics estaven tan baixos, les fonts soltaven aigua a xorro, estaven pràcticament totes seques. Jo crec que a partir d'ací la recuperació dels aqüífers en conjunt serà molt positiva. En aquesta aigua que ha caigut podem estar tranquils si no plou en uns mesos? Donar reserves. Tinguem en compte que l'any passat en el conjunt d'Espanya, excepte en la nostra part mediterrània, va ploure moltíssim. Va recuperar els embassaments i els nivells freàtics en tota l'Espanya atlàntica. Però l'Espanya mediterrània i sobretot la Comunitat Valenciana s'havia quedat al marge. I això li dona l'oportunitat de recuperar-se. I tota l'aigua s'aprofita o s'hauria d'aprofitar més? Jo crec que de totes maneres l'aigua que se dona per perduda no es perd. Els rius també tenen la seva funció ecològica d'amollar aigua al mar. Tot forma part del cicle de la natura i perquè ells
que isca aigua per les desembocadures dels rius també I estan mullant en molta aigua en platges sense sorra, ja pràcticament, tot mar. Toni Gaspar, president de la Diputació Provincial de València, molt bona vesprada, benvingut de nou a Punt Directe. Bona vesprada. 24 hores difícils, no? Sí, la veritat és que són 24 hores difícils, però 24 hores en el que jo pense que el que s'ha vist per banda de tots els servidors públics que s'encarreguen de que tot això, que podia en altres circumstàncies podia ser un desastre, pues és el que és, però ha estat controlat, no? Per banda de la Diputació ha sigut un dispositiu de més de 400 persones, entre bombers, entre brigadistes i entre dispositius de carreteres, i a hores d'ara l'únic que podem ressenyar és que, a banda de que ha hagut de fer algunes intervencions, al voltant de 14 incidències han hagut avui en carreteres i que fins que no els pròxims dies en les neteges anirem mirant, l'única carretera tallada en aquest moment és la 304 a Vinalesa per el Carraixet, que tots sabeu que és una habitual en aquests casos. I bé, han baixat ja avui tots el que són els avisos als bombers, ahir van ser 80 avisos, avui 40, i bé, anem, els temporals estos de pluges és el que tenen, i jo pense que sobretot la conscienciació de la gent ha sigut important, el paper que vosaltres des de la televisió també ha sigut molt important, perquè no és el mateix estar informats que no, la gent es consciencia i és molt important, i tot el món ha estat en el seu paper, l'Agència Valenciana d'Emergències, les institucions, i això també n'hi ha que referenciar-ho i també n'hi ha que dir-ho. Senyor Gaspar, s'han suspès també els concerts que estaven previstos a Paus de València. Sí, evidentment, això ja és una decisió del promotor dels concerts, però és obvi que... Avui era Melendi i demà? Demà era un concert Locos per la música, que era una selecció de músics, però després de l'aigua que ha caigut, també, i la previsió que continuï plovent, han decidit suspendre, normal, perquè és a l'aire lliure. Igual que la majoria d'ajuntaments de la província ha suspès pràcticament tots els actes, ja venien suspenent-ho des del dimecres, tots els actes del cap de setmana. N'hi ha moltes fires, moltes agendes, i s'han anat suspenent provisionalment, i jo penso que bon criteri també, perquè ja no només és l'acte en si que es puga fer o no, sinó que la gent avui en dia, per a qualsevol cosa, la gent ha de desplaçar-se. I per tant, aquestes mesures preventives estan molt. Vostè és president, també és alcalde de Faura. Avui s'han suspès les classes també al seu poble, no? Va ser una ordre seua. Saben ja en quin estat es troben els centres educatius de Faura? Normalitat? Sí, no. Així no tenim que lamentar res. No hem tingut que lamentar res al poble. Vull dir, ha caigut més de 160 litres, però han caigut bé. No ha hagut cap desperfecte en ninguna instal·lació pública, llevant d'algun pogut entrar aigua, però res, tot controlable. El que passa és que ahir els alcaldes de la zona es posarem en contacte de veure què fem, perquè no fora què feia un o feia un altre, i és de veres que també un poc el sentir de la gent, el sentir dels pares, era que preferien que els xiquets estigueren a casa. I vam replegar aquest sentir i vam decidir, evidentment les instal·lacions municipals que estan a l'aire lliure es van tancar, però vam decidir, perquè va ser una qüestió que parlarem entre tots els alcaldes de la zona, de que teníem que ahir per la vesprada i avui, preferiblement que sí que es quedaren a casa. Toni Gaspar, president de la Diputació Provincial de València, moltes gràcies per estar esta vesprada a Punt Directe. Gràcies a vosaltres per tot aquest treball també d'aquestes 24 hores que porteu també vosaltres. És el que havien de fer. Moltes gràcies, senyor Gaspar. Vinga, bona vesprada. El nostre Héctor Molina, que sempre està a punt, també comenta, Rafael, que tens tota la raó del món, que de moment, parlant a nivell general, l'aigua està caient bé. A nivell cítric, d'ací un mes hagués llançat a perdre un tant per cent important de Clemenules, que és la varietat més important, i el que ha dit, que els dies posteriors a les pluges són els importants i on s'ha de valorar la cosa. Joan López està preparat per a contar-nos com han passat la nit els treballadors del 112. Així és, la Direcció General de Trànsit
ha treballat sense descans en les últimes hores per evitar accidents i atendre totes les incidències que s'han produït. Però, a més, s'ha treballat també sense descans des del Centre de Coordinació d'Emergències de la Comunitat Valenciana, que ha atès totes les alarmes rebudes a través del telèfon en eixe 112. Anem a conèixer aquestes hores des d'este departament, el 112. Nit i matinada sense descans per a bombers, Guàrdia Civil, policia, protecció civil, brigades de neteja, Creu Roja i un seguit d'efectius que van haver de fer front a la intensificació de les pluges després d'una vesprada de temporal especialment complicada per retencions quilomètriques, embassaments d'aigua, inundacions, caiguda d'arbres, entre d'altres incidències. Així, al Centre Autonòmic de Coordinació d'Emergències, les telefonades s'han multiplicat en poques hores. A les 5 de la vesprada d'ahir es van comptabilitzar al voltant de 400. A les 6 d'esta matinada ja n'eren 1.900 i al migdia ja n'eren el doble, més de 2.800 telefonades corresponents a 2.431 incidents. Entre aquests incidents, els rescats de 5 persones a Silla, Torrent i Beniparrell la vesprada del dijous. Al Càcer, un jove de 26 anys va ser rescatat in extremis quan el seu cotxe estava sent arrossegat pel corrent en un barranc i la policia local del Càcer el va rescatar. També la ràpida actuació de la policia de Silla va fer possible 2 rescats més. Hem tingut que rescatar a 2 persones, una en un camió a punt de volcar i una altra, una xica en l'interior d'un vehicle. Estava tant el camió semivolcat, pràcticament anegat, i la xica dins del vehicle també, els dos totalment paralitzats. I amb la posta de sol, la feina es va multiplicar per als bombers de Castelló. Són imatges d'esta matinada i de la zona d'Alcossebre, on els bombers han hagut de treballar en diverses organitzacions que s'havien inundat. La Guàrdia Civil va tindre el repte de coordinar una vesprada molt complicada per al trànsit en l'àrea metropolitana de València i, sobretot, a causa del tall de la pista de Silla. A més, la Guàrdia Civil de Castelló ha participat en les últimes 100 persones, 31 del càmping Montmar de Moncofa, que van ser traslladades al poliesportiu de la localitat, i 50 persones de la zona de Sant Gregori de Borriana, que van ser reubicades al poliesportiu municipal. Els valors de precipitació més alts durant la matinada s'han registrat entre la Alta i el Baix Maestrat. A Benicarló s'han registrat prop de 300 litres per metre quadrat des que va començar el temporal. En algunes zones pareix que acaba la pluja i al cap d'un poc de temps torna a començar-se relativament per la situació del que ha estat també la temperatura del mar i, per tant, òbviament, cal mantenir la prudència. Quan semblava que el temporal començava la retirada de la província de València, este matí ha tornat a descarregar amb força a l'àrea metropolitana. La conseqüència, noves complicacions en el trànsit i, de nou, rescats. Així han tirat els bombers de Paterna un cotxe que s'ha quedat atrapat. Hores i hores de treball, les que han passat i les que encara queden per a les persones encarregades d'actuar davant les emergències generades per el temporal. I estem durant tota la vesprada preguntant als experts sobre aquest episodi de gota freda que estem vivint en les últimes 24 hores al llarg de la Comunitat Valenciana. I ara donem la benvinguda a Mario Picazo. Mario, molt bona vesprada. Benvingut a Punt Directe. Bona vesprada, gràcies. Eres, sens dubte, un dels majors experts en aquests fenòmens. Crec que estàs vivint ara en Estats Units, però no sé si segueixes des de la distància el que està passant. Sí. A ver, aquí estoy en la costa oeste de Estados Unidos, en California, pero sigo de cerca lo que está pasando en toda la zona del Mediterráneo, por supuesto en la Comunidad Valenciana, que también es mi hogar. Y bueno, por Dios, increíblemente extremos en cuanto a precipitación. Estos fenómenos han ocurrido toda la vida, pero parece que en los últimos años están siendo mucho más intensos que en el pasado. I quines són les causes per les que són estos fenòmens ara més intensos? Bueno, yo creo que la situación que estamos viviendo ahora ya estaba un poco anunciada desde el verano, porque hemos visto como progresivamente el Mediterráneo este año se ha ido calentando mucho más de lo habitual. O sea, el Mediterráneo, si miramos a los datos históricos, año tras año empieza a mostrar temperaturas cada vez más altas. El agua está más caliente. Este año ha sido excepcional, sobre todo, no solo el agua entre la zona de la Comunidad Valenciana y Baleares, sino más allá. O sea, el vapor de agua que forma estas tormentas no viene necesariamente de la zona justo enfrente de la costa peninsular, sino que puede venir del Mediterráneo central o incluso desde el Mediterráneo
ambiental en algunos casos, y el agua está muy caliente. Entonces, eso, sumado a la situación que hemos tenido desde un de aire frío esta gana, pues ha hecho que, lógicamente, las tormentas fueran mucho más intensas. Luego también se ha canalizado un flujo muy constante de viento del este, y ese flujo constante que ha estado ahí encarrilado directamente hacia la provincia de Castellón, sobre todo, ha hecho que las lluvias fueran muy intensas. O sea que la causa principal es que tenemos cada vez un Mediterráneo más caliente. Ese Mediterráneo más caliente va a continuar aumentando con el paso de los años, pero no necesariamente quiere decir que tengamos más situaciones de gota fría. Lo que pasa es que las que se formen, seguramente, como hemos visto en este caso, siempre van a tener más intensidad. O sea que la tendencia es hacia fenómenos quizá no tan frecuentes, pero sí más extremos. Eso es lo que hemos visto ahora. Mario, moltíssimes gràcies per estar esta vesprada, entrar en nosaltres, en la televisió pública de tots els valencians, també la teua, i un abraç enorme des de València. Un abrazo a tots y mucho cuidado con la pluja. Que se va a seguir la lluvia, por favor, que la gente no haga imprudencias y que tome las medidas pertinentes, que eso es lo más importante. Mario Pérez, de l'Oratge, moltes gràcies. I abans de donar-vos també les gràcies a Joan i a Rafael, no sé si volíeu comentar alguna cosa. Jo en conjunt tinc que felicitar a tota la societat valenciana i a les institucions, perquè tot, com ha remarcat el president de la Diputació, front a un fenomen natural de gran intensitat, s'està actuant de manera, jo crec, entre un notable alt i un excel·lent, i el resultat és que les incidències siguen menors, cap d'elles molt greu, i que estiga tota la situació adequadament controlada. Joan? A mi m'agradaria destacar el que ha sigut també la primera, gota freda important a seguir a través de la web de l'Associació Valenciana de Meteorologia. Hem estat molts anys, l'associació va néixer en 2011, hem estat molts anys creixent, treballant voluntàriament, molts socis, per a fer possible que tindre una xarxa de més de 380 estacions online durant l'episodi, vigilant per a que els pluviòmetres tot estigui operatiu, que la xarxa no es caiga per la saturació de visites que l'hem batut aquests dies. I també convidar a tot qui vulgui, que té informació disponible, informació gratuïta, guardada, i tot fet voluntàriament per la meteorologia valenciana. Estarem en un futur i estarem també sempre ahir recolzant a tots els mitjans, al 112 i a tots també a punt, amb qui tenim conveni, per a oferir-li tota la informació meteorològica disponible valenciana, i que esteu convidats a gaudir-la a la nostra web. Sou molt grans. Moltes gràcies, Joan Boscà, Rafael Armengot, gràcies de veritat, i que no vos torni a veure en un temps, que significarà que tot va bé. Que fas a Sao. Que fas a Sao. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Últimes hores. Sí, estem informant durant tota la vesprada de les últimes hores. Acaben de rebre una informació confirmada pel 112. S'ha mobilitzat un helicòpter de la Generalitat Valenciana per a rescatar a una persona que ha quedat atrapada en l'aigua. En el terme municipal de la Vall d'Alba està la redacció de Punt Directe molt pendent d'este succés. És una informació que arriba del 112, mobilitzat un helicòpter per a rescatar a una persona que ha quedat atrapada en l'aigua en el terme municipal de la Vall d'Alba. Duem tota la vesprada parlant de la gota freda que està afectant al nostre territori, però com també comentàvem, no és el primer episodi d'aquestes característiques que hem viscut a la nostra terra. Joan López, recordem un i de molt gran. Així és, avui és divendres 19 d'octubre i demà és una data molt assenyalada, malauradament, i marcada de color marró d'aigua bruta al calendari de la memòria de moltíssima gent, sobretot de la zona de les riberes del riu Xúquer. Demà es complix l'aniversari de la Pantanà de Tous i nosaltres avui volem tindre un moment per al record d'este tràgic succés mediambiental que va colpir la societat riberenca ja fa més de 30 anys.